Els pressupostos participatius del 2018 a la Garriga encara en la seva recta final. Aquest paper recull les 15 propostes finalistes que van des d'ombrejar parcs infantils fins a l'adquisició d'una carpa inflable per emergències. Qualsevol veí major de 16 anys podrà votar fins a un màxim de 4 opcions i dipositar el seu vot del 6 al 26 de novembre a qualsevol de les urnes disponibles als diferents equipaments públics o a través d'internet. De moment, uns 400 veïns han participat en el procés que ha culminat amb les 15 propostes finalistes. En total, els pressupostos de 2018 destinaran 150.000 euros als pressupostos participatius i el consistori té previst repetir l'experiència de cara al 2019. Ha sigut una resposta espectacular. Veurem quin nivell de participació hi ha ara en aquesta fase final, però estem molt contents de com s'ha desenvolupat la metodologia. I, de fet, ja estem pensant en adelantar els calendaris de l'any vinent, en el qual també en el pressupost municipal hi haurà una dotació econòmica per fer front a un nou procés de pressupost participatiu.